Nosaltres, des del principi del mandat, vam dir que l'Ajuntament de Barcelona ens sentíem plenament responsables de la salut dels nostres ciutadans i ciutadanes i que, per tant, volíem fer el màxim. El màxim vol dir, evidentment, inversions en equipaments com les que avui presentem, però vol dir també prendre's molt seriosament la salut en totes les nostres polítiques públiques.